y vamos a hacerte preguntas y tú nos vas a tener que responder todo lo que queramos, I con sinceridad. D'acord. Us dono la meva paraula de Misha, que sí que Pues comencemos. ¿Por qué decidiste hacerte booktuber? Ui, bona pregunta. A mi sempre m'ha agradat recomanar llibres. Jo sobretot tinc un blog que es diu paraulademisha.gmail.com i sempre m'ha agradat escriure ressenyes, participar en fòrums literaris, la meva alma mater és el que llegeixes. I gràcies primer al que llegeixes va crear un petit concurs que també era de videorecomanacions. I és el primer contacte que vaig tenir amb el món dels booktubers. Però és que a més, quan Biblioteques de Barcelona va treure el concurs #recomano-llegir i vaig anar a totes les quedades, em vaig acabar animant a fer vídeos més professionals, més currats, i mira, m'he agafat el gustet i crec que és el complement perfecte al meu blog. Quin és el teu llibre preferit? Ui, el que m'acabes de preguntar. La veritat és que jo, per mi, personalment, és impossible dir només un. Seria com dir amb quin òrgan del teu cos preferies quedar-te, no puc. Però el meu escriptor preferit és Terry Pratchett, no sé si el coneixeu, és autor de molts llibres, però la seva més famosa és la saga Mundo Disco. I és, bueno, genial. Quines dificultats has trobat al començar a ser booktuber? Home, doncs jo crec que, com tots, el més difícil és editar. A tots ens passa que el més fàcil és posar-te davant de la càmera i explicar el que vols dir, però després quan t'has d'aparellar amb l'edició, amb els programes, doncs és el que costa més temps, més treball. I també és com tot, és el que dèieu, la vergonya s'ha d'anar lluitant contra la vergonya i trobar maneres d'enfrontar-te i de passar-t'ho bé. Per això la vergonya sempre t'acompanya i a mi també quan vaig començar, ostres, m'equivocaré, no ho faré bé, però al final és posar la teva passió per sobre de tot i els problemes desapareixen. ¿Sí? Ahora me toca. A ver, mi pregunta es que, sobre todo cuando les comentaste a tus familiares y amigos que querías ser youtuber, booktuber, ¿cuál fue su reacción? Porque claro, no siempre es fácil. Sí, tens raó, és veritat. Home, la veritat és que, primer, començant que la meva família, tots són molt lectors i saben que a mi m'encanta escriure ressenyes, participar a fòrums, doncs d'alguna manera que jo, a més, volgués ser booktuber, no els va estranyar tant, perquè és com una miqueta una faceta més de la meva personalitat. És veritat que els meus pares al principi deien, ostres, però estàs segura que vols fer-ho? Perquè és una responsabilitat tenir un canal. És el mateix que quan t'obres un blog, no? Has de cuidar la teva comunitat, els teus seguidors, no descuidar-lo. I això va ser l'únic que potser em van comentar més. Vull dir, Misha, si vas a fer-te un canal, pensa-t'ho bé, planeja-ho bé, si estàs segura et donem el nostre suport 100%. I jo vaig dir, sí, és el moment, crec que vull fer-ho, crec que ho gaudiré i per això no vaig tenir cap problema. I la veritat és que la majoria dels meus amics són molt lectors i també conec molts booktubers, molts bloggers, doncs va ser fantàstic, gràcies a ells que em van donar consells, vaig aprendre més sobre què és ser booktuber i no vaig tenir cap problema, vaig ser molt afortunada. ¿Y puedo hacerte una última pregunta? ¿Qué les dirías a la gente que se deja llevar por los comentarios de sus amigos? Porque hay mucha gente que se influencia por eso y no siempre es bueno. Que no els hi facin ni cas, absolutament ni cas. Sempre hi haurà gent que us dirà que el que feu no val la pena, que sou uns friquis, però no els heu de fer cas. El més important és el que vosaltres sentiu. Al final, ser booktuber és ser tu mateix, és transmetre la teva passió i voler que els altres comparteixin aquest plaer amb vosaltres. La gent que no ho sap apreciar, ells s'ho perdran. Vull dir, no tingueu cap por. Bueno, ¿hay alguna pregunta más? Sí, bueno. De todas las experiencias que has tenido como booktuber hasta la fecha de hoy, ¿cuál es la mejor que has vivido? Doncs la veritat és que la millor va ser assistir a les quedades Recomano Llegir, del concurs Recomano Llegir de Biblioteques de Barcelona, perquè, com us ha passat a vosaltres, vaig conèixer tanta gent tan maca, tan simpàtica, m'han sortit amics increïbles, gràcies a això hem creat una comunitat molt maca, ens hem posat a fer altres projectes, fem vídeos conjunts
Jo crec que això és el millor que m'ha passat com a booktuber, perquè gràcies a això m'ha obert portes a una pila de coses que no m'hauria imaginat mai. Pues Moltes gràcies per les vostres preguntes i per lo que necessiteu, aquí estic. Si os ha gustado, darle a like. Y si todavía no conocéis estas caras, darle a suscribiros y por aquí os dejo en la cajita de información los canales de cada uno. Aquí os dejaremos nuestras redes sociales. Y hasta pronto. Adiós!